Salutacions bioflàutiques. Bé, avui vaig a parlar d'un tema una mica diferent, no vaig a parlar d'investigació, i el que vaig a fer és parlar sobre publicitat. I direu, què té a veure la publicitat amb la ciència? Doncs molt fàcil, ara ho explique. La publicitat és molt important, ja que un dels problemes que té és que va dirigida a un públic molt generalitzat i la finalitat és Arriba la revolució a la higiene dental, arriba el Turbo Power Galaxy Twister Brush. Els raspalls convencionals semblen eficaços, però deixen restes. En canvi, els moviments del Turbo Power Galaxy Twister Brush provoquen una ruptura espai-temporal que acaba amb tota la brutícia. Yo como dentista, higienista o algo por el estilo que soy, recomiendo encarecidamente el uso del Turbo Power Galaxy Twister Brush, porque gracias a sus movimientos giratorios produce un efecto agujero negro que absorbe y reduce hasta un 90% las salpicaduras de sangre durante el cepillado. I gràcies a les fibres aplicadores d'analgèsic, tindràs més dolor al comprar un recanvi que quan et destrossa les genives. Amb Turbo Power Galaxy Twister Brush presumeix de somriure. Bé, com anava dient, un dels problemes que té la publicitat és que la seva finalitat és la venda d'un producte. I moltes vegades, per aconseguir això, el que fan és tergiversar la imatge que té el públic en general de la ciència, que sol estar bastant allunyada de la realitat, en el seu favor. És per això que jo trobo que el que hauria de fer-se és un exercici de responsabilitat. Potes de gall, pell seca i arrugada, la teva pell reflecteix l'aparença decrèpita d'algú de 20 anys? La solució: Pringor, de Botingue Clinic. El seu efecte rejuvenidor es deu al seu principi actiu, les fibres de col·làgena. Una vegada aplicada la col·làgena, aquesta entra a la pell, entra i... Bé, doncs entra dintre la pell i una volta dintre adquireix la conformació necessària per omplir arrugues i rejuvenir la pell. Els efectes de Pringor són immediats. Notaràs fins a un rejuveniment de 20 anys en la primera aplicació. Compra Pringor ara que encara estàs a temps, abans de que la gent parli de la teva edat a les teves esquenes. Bé, i com anava dient, hauríem de fer un exercici de responsabilitat pròpia i pensar de, com a comunitat científica, on ha estat l'error no en transmetre els coneixements científics, sinó el funcionament de la ciència en si a un sector de la població que no tinga formació. Hola, soy Susana Grisacio y yo, como periodista y madre que soy, con una bata y un guión, quiero explicar los beneficios del nuevo Chanacol, porque cada botella contiene tropocientas mil LKS y chanacolitas, que son beneficiosos para la salud, pero como entiendo que para creer hay que ver... Para que el Chanacol surja efecto, las chanacolitas deben llegar al intestino. Veamos cómo lo hacen. Una vez dentro del intestino, las chanacolitas se encuentran con el colesterol e impiden su absorción, destruyéndolo por completo. Pero las chanacolitas no solo acaban con el colesterol, sino que además le traen a tus defensas un sabroso y nutritivo desayuno que se encargan personalmente de traerles a la cama. Y tras la satisfacción del deber cumplido, las chanacolitas vuelven a su vida normal, amparadas por su identidad secreta, que los protege a ellas y a sus seres queridos de cualquier daño que alguien quiera provocarles.
Y esto no es magia, es ciencia. Y así lo demuestra el único estudio que hemos dejado publicar de 15 que ha realizado la Universidad de Vudú, Necromancia y Brujería. Recuerda, toma Chanacol i mejora tu salut. Chanacol millora la teva salut i si ho diu Susana Grisacio, t'ho tragues. Bé, doncs com anava dient, per arribar a aquest sector de la població que no té formació científica, ara seria un bon moment, ja que disposem de les noves tecnologies i els nous mitjans de comunicació, amb els que per fi doncs, tindríem una comunicació directa amb el públic general i podríem explicar com